El que sí que sé és que cada cop consumim menys producte de proximitat perquè tenim altres prioritats i preferim, per exemple, anar al cine o anar de vacances una setmana en comptes de menjar bé i sa. Aleshores, crec que com amb l'alimentació pots estalviar diners, ho acostumem a fer sense donar-nos compte. I ara és una qüestió de consciència i de prioritats. I com això és Abriendo Melones i estàs parlant en primera persona del plural, estàs dient que tu ets el primer que no menges fruita de proximitat. Aviam, jo, sí, quan parlem de verdures sí, però per exemple, quan parlem de carn o peix, doncs al final acabes anant al supermercat i el que tens més a mà. Sí, tinc companys que tenen granges que fan venda directa a domicili i moltes vegades els hi he comprat amb ells directament perquè t'ho porten a casa i t'ho posen molt fàcil. Però sí que és veritat que si no tens l'acostum o no tens l'hàbit de fer-ho, doncs costa prendre aquesta... I jo soc el primer, que... No, bueno, però que al final és normal,